Sí, nosaltres anem a votar en contra de la moció. A més, ho dic així perquè no quede dubte, perquè sí que pense que deu de ser un error aquesta moció. A més, claríssimament, i sobretot, provenint del partit del que ve. Perquè a mi aquesta moció la presenta totes, que no estava en la legislatura passada ni ha estat en altres legislatures, doncs mira, podríem parlar. Que a mi aquesta moció la presenta Ciutadans, que no estigui en l'anterior legislatura, podríem parlar. Que quan s'acabe de redactar l'esborrany de pressupostos del 2017, si no n'hi ha partida pressupostària, Compromís demanarà que l'Ajuntament se posicione contra aquests pressupostos perquè hi hagi partida pressupostària, també ho entenc. Però que tinga que ser, que tinguem que escoltar-nos de la portaveu del partit que ha estat 20 anys governant la Generalitat Valenciana i que ha engunejat al poble de Burxassot en quant al soterrament de les vies, que tinguem que escoltar-nos el que se tingui que escoltar, claro. Por favor, está interviniendo el portavoz de Compromís. I menys mal que se va denunciar el conveni del 2007. Menys mal, perquè si no ara tindríem les arques com les té l'Ajuntament d'Alboraya, governat per el Partit Popular. Menys mal, i a molta honra, que va ser Compromís qui va negociar en el Partit Socialista per entrar en l'equip de govern que aquest conveni se negociarà. Menys mal,